aquí hi ha un problema i s'ha de retirar el pilar que hi ha central i per tant s'ha de fer una reestructuració que en aquest cas pertany a carreteres i en aquest cas la competència la té la Generalitat i espero que a partir d'aquí doncs, es faci, s'apreti tot el que es pugui a tots els àmbits de les administracions perquè es pugui dur a terme el abans possible i que almenys aquest arranjament no sigui un cost per part de l'Ajuntament de Calella. Novament és bo saber, aquí tenim l'import total, no?, en què es calcula el projecte, més de gairebé 3 milions d'euros, estem parlant de molts diners, i gairebé que ningú se li escapa doncs, que això comportarà dividir-ho per diferents fases i per tant anar fent, no?, mica en mica. Però sí que és important posar fil a l'agulla i penso que això és la demostració, no?, de la voluntat que hi ha de tirar endavant. La primera fase hauria de ser una prioritat política de qui, doncs bé, de qui estigui governant la ciutat, no? I la primera fase doncs, inclou el giratori de la Nacional 2 i inclou, diríem, fins al pont del carrer Ramon y Cajal. És la zona doncs, on presenta doncs, una major degradació en quant paisatge i neteja i per tant doncs, nosaltres en fi, hi votarem a favor però a més ens fem el prec conjunt de tot el plenari doncs, que això s'intenti vehicular el més ràpid possible. En el plantejament d'afrontar-ho com a primera fase penso que ens hi podem començar a trobar molt més tots, no? Tot i que hem de dir, i ho sabeu per al tema del cost que té tant l'espai que anem a actuar com aquest sobrecost que origina el que no es traia és el pilar en el seu dia, tot i que estava com a condició del projecte, que aquesta primera fase, jo no crec que això si s'hagués d'executar ara valgués 3 milions d'euros, una cosa, però en tot cas el que valgués aquest projecte, que serien molts diners, més d'una tercera part seria el cost d'aquesta primera fase perquè en part està suportant aquest cost del pilar.